Les atencions a l'oficina de turisme d'Olot han augmentat un 9% durant els primers 6 mesos de l'any. En aquest primer semestre s'han fet 700 atencions més que en el mateix període de l'any anterior. És destacable que en aquests moments s'incrementi les atencions, sobretot perquè tots sereu conscients que estem en un moment en què cada vegada tots plegats ens informem més per via de xarxes socials, per telèfon, per els sistemes mòbils i per tant, en general, les atencions més presencials, més que incrementar, es redueixen. Benvinguts a les notícies. L'ocupació a la ciutat també ha augmentat, situant-se un 7% per sobre de les dades dels primers 6 mesos del 2015. I avui també és notícia que associacions i veïns, juntament amb el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, treballen plegats per tirar endavant les festes del barri de Sant Miquel d'Olot. La dissolució de la penya Embalats ha deixat aquesta festa sense organització i ara es busquen persones i entitats que vulguin col·laborar-hi. En cultura, Les Dansa 2016 posa èmfasis en la creació en el món de la dansa d'arrel tradicional amb dos itineraris, un per descobrir la companyia basca Kutzai Dansa i l'altre vinculat al mestratge del pedagog i ballarí Joan Serra. Botswana, Bangladesh, Moldàvia, Mauritània i Colòmbia són els països que visitaran enguany el Festival Internacional de Música i Dansa de les Preses, que es podrà seguir àmpliament per Olot Televisió i la xarxa. I l'espectacle Cabaret Elegant va poder veure's ahir a la plaça de Braus d'Olot, en el marc del circ a les places. El show de la companyia Elegants va comptar amb malabarismes, equilibrismes i moltes disciplines més barrejades en una funció que va conquistar una vegada més els centenars de persones que no s'ho van voler perdre, sobretot en família, i que van quedar amb la boca oberta amb alguns dels trucs. Les atencions a l'oficina de turisme d'Olot i també l'ocupació en els allotjaments de la ciutat han augmentat durant els primers 6 mesos del 2016. L'oficina de turisme ha atès 700 persones més que en el mateix període de l'any passat, cosa que suposa un augment del 9%, mentre que l'ocupació ha estat un 7% superior al període del 2015. Entre gener i juny del 2016, l'oficina de turisme d'Olot ha atès 8.227 persones, 700 més que en el mateix període de 2015. Això suposa un augment del 9% en atencions. Per mesos, tots menys l'abril han augmentat en consultes, però el març, coincidint amb la Setmana Santa, és el mes en el que l'oficina de turisme d'Olot va registrar més activitat. És destacable que en aquests moments s'incrementi les atencions, sobretot perquè tots sereu conscients que estem en un moment en què cada vegada tots plegats ens informem més per via de xarxes socials, per telèfon, per els sistemes mòbils i per tant, en general, les atencions més presencials, més que incrementar, es redueixen. Per tant, sí que valorem molt positivament que en aquests primers mesos de l'any tinguem aquest increment del 9% respecte als primers 6 mesos de fa un any. Majoritàriament, gairebé un 50% dels turistes que s'acosten fins a l'oficina de turisme olotina són catalans. Tot i així, durant el primer semestre de 2016 s'ha notat un augment dels visitants de la resta de l'estat espanyol, que ja suposen més d'un 17% de les consultes. La motivació principal dels turistes per visitar Olot és la natura. Cada vegada, i aquest era un dels objectius que teníem com a equip de govern, cada vegada les persones que venen s'interessen més per els aspectes naturals i culturals d'Olot. I que continuem informant sobre la comarca i de tots els espais que ens demanen, home, ens semblava també interessant valoritzar els punts d'informació o els elements, els turístics més importants de la ciutat. I això, doncs bé, a mica les dades ens van confirmant que cada vegada també els elements d'Olot són més coneguts i que també cada vegada elements com el Montsecop, la Moixina, el Parc Nou s'incorporen en el llistat de visites que ens demanen els visitants. Els allotjaments turístics de la ciutat també han notat un augment d'un 7% respecte a les dades que es van registrar entre el gener i el juny del 2015.
De mitjana, durant tota la primera meitat de l'any, han tingut una ocupació superior al 50%, arribant a pics de plena ocupació en alguns caps de setmana coincidint amb les festivitats o amb la celebració d'esdeveniments com l'Olot per dos. La penya Embalats s'ha dissolt. Tot i així, la festa del barri de Sant Miquel tirarà endavant un any més gràcies a l'ajuda de diverses entitats, veïns i també del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa. La festa tindrà lloc del 23 al 25 de setembre i necessita voluntaris que la facin possible. El Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, juntament amb altres entitats olotines, tiraran endavant la festa del barri de Sant Miquel d'Olot. Una part dels voluntaris ja fa dies que hi treballen, per exemple, les cosidores, que ja estan confeccionant el vestuari del Ball Pla, que és una de les activitats més destacades de la festivitat. Després de la dissolució de la penya Embalats, corrien veus que la festa es deixaria de fer, però la celebració és un actiu important per la ciutat i amb l'ajuda de les entitats i de voluntaris es podrà seguir celebrant. Trobem ara que hi ha unes entitats que sí que volen col·laborar, però que no hi ha ningú qui ho lideri. Llavors falten persones que també ajudin doncs, a buscar doncs, patrocinis, que ajudin a organitzar, que ajudin a fer activitats i que ens ajudin una mica a fer un programa que doni resposta a tots els veïns i veïnes i a Olot. Jo com a voluntària vinc aquí bueno, a ajudar i sobretot a donar la meva opinió sobre el que vegi fent els vestits africans o qualsevol cosa que em pugui fer. I animem a molta més gent que vingui i col·labori amb aquesta tasca que és molt important i està molt bé. Sí, aquesta festa per nosaltres, pel barri, és molt important. Jo, des de l'hora, no vull que es perdi. Aquest any estem fent una mica de sacrifici per poder-la portar endavant. Els més propers a la festa del barri de Sant Miquel busquen voluntaris i voluntàries que els ajudin a organitzar la celebració, amb una mirada posada en l'edició d'aquest setembre i també de cares a properes edicions. Si bé s'està treballant per fer possible la celebració de la festa del barri de Sant Miquel, la propera festa de barri que es celebrarà serà aquest cap de setmana i és el barri del Carme d'Olot. El drac, el pollastre i el conill tornaran a passejar i a ballar pels carrers del nucli antic i la plaça del Carme en serà l'epicentre, com cada any, de totes les activitats d'aquesta festa. El drac tornarà a encendre la flama de la festa i la rauxa al barri del Carme aquest proper cap de setmana. Les tradicionals festes del Carme arriben com de costum a mig estiu, en un cap de setmana on s'esperen un munt d'activitats amb el Ball de la Faràndula com a protagonista. El divendres a les 6 de la tarda començaran les festes amb la cercavila del drac, el pollastre i el conill amb els conillets, pel nucli antic, per seguir amb les sardanes i el Ball del drac i el pollastre al vespre. El dia següent, a quarts de 10 del vespre, tornarà a haver-hi sardanes i ball, que precedirà el cant de la salve. El diumenge es tancaran les festivitats amb l'últim ball, el del conill amb els seus dos conillets. Com sempre, i durant les festes hi haurà missa solemne, que se celebrarà dissabte al matí. I aquest cap de setmana també la ciutat d'Olot acollirà una jornada solidària en resposta a la crisi dels refugiats. L'acte organitzat per Garrotxa Acull i la Unitat contra el Feixisme i el Racisme de la comarca tindrà lloc el proper dissabte a partir de les 5 de la tarda. La crisi dels refugiats a Europa és un problema que no s'està solucionant. Per això la capital de la Garrotxa acollirà la jornada Olot Obre Fronteres, una diada solidària i de conscienciació amb l'objectiu de recaptar fons per l'Ecoproject, un projecte tirat endavant per voluntaris que pretén combatre l'hostilitat i la precarietat que es viuen als més de 40 camps militaritzats repartits per tot Grècia. Les condicions són insalubres totalment, estan en naus industrials on no hi ha ventilació i per això volem fer això perquè la gent no se n'oblidi i a veure si podem recollir diners entre tots i ja que ells no poden venir aquí, doncs millorar-los una mica la vida d'allà. La jornada començarà el proper dissabte 16 de juliol a les 5 de la tarda al Firal d'Olot i comptarà amb activitats molt diverses. I volem que sigui una diada que sigui festiu i que la gent s'ho passi bé però que no s'oblidi. Farem el Firal, farem activitats i farem una exposició de fotos on la gent que si passa pel Firal i no sap de què va, doncs com a mínim que vegi les fotografies i farem
hi haurà inflables per nens, i hi haurà un pallasso per allà, l'actuació del Pot Petit, que serà dintre el Turín. A les 9 del vespre tindrà lloc un sopar popular i a 11:15 començaran els concerts de Mucho Pucho, la banda del Yuyu, Toni Beiró i Coalición Canalla, tots ells a la sala del Turín. Tots els beneficis obtinguts aniran destinats al projecte d'agermanament del poble català amb la comunitat grega d'Eco. Ara fem una pausa. A la tornada obrirem la plana cultural per assistir a la presentació del festival Es Dansa, que es va fer ahir a Barcelona. Coneixerem totes les novetats d'enguany i quines companyies internacionals visitaran les preses a l'agost. També serem a Olot, on ahir al vespre es va fer un nou espectacle de circ a les places. Petits i grans van poder gaudir de les habilitats i l'humor de la companyia Elegants. Després de la pausa, també els informarem del cicle de concerts al Parc Nou d'Olot, que començaran aquest diumenge amb la ja tradicional jornada solidària del Gospel Cor Garrotxa. De seguida tornem. Fins ara. Del 22 al 28 d'agost són les dates en què les preses tornarà a omplir-se de dansa tradicional. La 34a edició de l'Es Dansa arriba carregada d'activitats, com ja és habitual, amb 130 hores de formació, 8 espectacles d'exhibició, 6 companyies internacionals, el nou premi del Fic Colomer i també entenent la dansa d'arrel tradicional com un treball creatiu actual, viu i dinàmic. Aquest 2016 el festival es podrà seguir en directe per Olot Televisió i la xarxa de televisions locals. Per primera vegada, Barcelona ha acollit la presentació oficial del Festival Internacional de Música i Dansa de les Preses, l'Es Dansa. Convertit en un dels festivals de referència dins el món de la dansa d'arrel tradicional, tant a nivell nacional com internacional, la 34a edició de l'Es Dansa arriba donant protagonisme a la creació. Però jo crec que un dels destacats d'aquest programa d'Es Dansa 2016 és l'entrada que hi té a la creació, no? Perquè també entenem la dansa d'arrel tradicional perquè sigui treballada avui en dia, no? I perquè companyies professionals o grups de dansa amateurs vegin la tradició o el llenguatge de la dansa d'arrel tradicional com una proposta creativa d'avui, no? I, per tant, a partir d'aquesta línia, tindrem dos dels itineraris més destacats d'aquest Es Dansa 2016. Així, la creació en el món de la dansa d'arrel tradicional queda destacada en l'Es Dansa 2016 en dos itineraris. Un per descobrir Cucai Dansa, una companyia basca que desenvolupa el seu treball creant espectacles contemporanis a partir de la dansa tradicional del País Basc. L'altre itinerari anirà vinculat al mestratge del pedagog i ballarí Joan Serra, amb el llegat que ha deixat a les escoles i diverses propostes que es podran veure durant el festival. Una altra de les novetats d'enguany és que, per primera vegada, s'entregarà el Premi del Fic Colomer, que amb una dotació de 10.000 euros pretén premiar el millor projecte de creació i producció en dansa d'arrel tradicional. A l'Es Dansa 2016 no li faltaran els components més habituals i tornarà a comptar amb la presència de companyies d'arreu del planeta que convidarà els espectadors a viatjar per Botswana, Bangladesh, Moldàvia, Mauritània i Colòmbia. Que podrem fer un viatge al món passant per Moldàvia, Bangladesh, Botswana, Buriatia, que descobrirem sobre Mongòlia, Colòmbia, i jo crec que en un dels espectacles destacats d'aquest 2016 en què descobrirem els tambors sagrats de Burundi i ho farem a la sortida del sol en un dels indrets més espectaculars que hi ha a la Garrotxa, que és a sobre el volcà Racó, amb la fageda d'en Jordà de fons. Aquesta serà una de les experiències més singulars de l'edició del 2016. En formació, l'Es Dansa t'ha programat 130 hores de classe en 6 dies, reforçant la línia del petit Es Dansa, tal com ja s'ha fet en la passada edició, i mantenint les dues línies dels tallers per adults, amb un itinerari on s'ensenyaran tècniques per ballar i ensenyar a ballar. Així, durant 6 dies, del 22 al 28 d'agost, la programació del Festival Internacional de Música i Dansa de les Preses tornarà a omplir aquest petit poble garrotxí de dansa d'arrel tradicional d'arreu del planeta. N'estem contents i orgullosos com a projecte de país. Vull dir que està clar que aquells dies les preses, aquest poble tan petit i tan bonic que s'hi menja també, és la capital de la dansa i això per nosaltres és molt important també, com des del més dur localisme podem fer una projecció nacional i internacional. És un repte per les preses, però comptem amb aquesta entitat local que és el Cercle de Cultura Tradicional i Popular Marboleny, doncs creat ja fa més de 30 anys
i que la veritat és que remou tot el poble, tot el poble col·labora, ells tenen un parc impressionant de gent col·laboradora, aquesta gent voluntària, més de 200 persones que durant tot l'any estan treballant de forma molt intensa, acabat un festival que comencen a treballar per l'altre. El festival es podrà seguir àmpliament a través d'Olot Televisió i la xarxa de televisions locals, que fan una aposta conjunta per promocionar aquest festival a tot el país. L'espectacle de la nit de dansa internacional d'arrel tradicional del dissabte 27 d'agost a les 10 del vespre es tornarà a emetre en directe, tal com ja es va fer l'any passat. I enguany, per primera vegada, el programa País Quilòmetre Zero d'Olot Televisió i la xarxa també visitarà les preses durant els dies del festival per donar-lo a conèixer a tot Catalunya. La plaça de Braus acollia ahir l'espectacle Cabaret Elegant en el marc del circ a les places. El show de la companyia Elegants va comptar amb malabarismes, equilibrismes i moltes més disciplines barrejades en una funció que va conquistar una vegada més a les centenars de persones que no s'ho van voler perdre. El circ tornava ahir a la plaça de Braus amb la segona entrega del circ a les places. El show de la companyia Elegants prometia, i el cert és que l'espectacle va comptar amb l'assistència de centenars de persones que pràcticament van omplir les graderies habilitades per a la funció. A peu de plaça, els artistes d'Elegants van estar sublims amb un espectacle multidisciplinal. Un espectacle còmic amb molt humor on es poden veure tècniques tan variades com el monociclisme, el malabarisme, l'equilibrisme, trapeci, màstil xinès i molta energia, una energia a la pista desbordant. El Cabaret Elegants va connectar amb el públic de seguida, amb un tarannà pròpiament de circ, que va agradar a totes les edats. Amb els petits, amb els joves, amb els adults, amb els grans, amb tot tipus de gent sense condició i raça. És el que té el circ, que entres a la gent i no hi ha problema amb la diversitat. Malabarismes, equilibrismes impossibles i humor, molt d'humor, en un show que no va decebre en absolut. Els aplaudiments i les boques obertes van acompanyar durant tota la funció el Cabaret Elegants, que va posar el llistó molt alt en la segona setmana de circ a les places a Olot. I els concerts dels diumenges a la tarda al Parc Nou d'Olot ja són un habitual de l'estiu olotí. Enguany s'hi podrà escoltar des de gospel fins a un quintet de cambra, passant per la música clàssica. El cicle de música al parc tindrà lloc cada tarda de diumenge durant els mesos de juliol i agost. El primer d'aquests concerts serà aquest diumenge a les 6 de la tarda, on el protagonista serà el gospel. El grup anfitrió, el Gospel Cor Garrotxa, actuarà conjuntament amb Granollers Gospel Cor, Gospel La Roca, Esclats Gospel Singers i Gospel Daro, oferint un concert solidari anual. Durant tot el dia es duran a terme activitats relacionades amb el gospel. A les 10 del matí es proposaran diferents tallers al pavelló Firal, i seguidament al migdia es prepararà un dinar de germanor al mateix Parc Nou. En la seva causa solidària, els diners que reculli enguany Gospel Cor Garrotxa aniran destinats a la Creu Roja de la Garrotxa. Seguint amb la programació, el diumenge vinent, dia 24 de juliol, a 6:45 de la tarda, es podran reviure diverses èpoques i gaudir de diferents estils, des de temes de música clàssica fins a l'avantguarda del metall del segle XX, passant per bandes sonores cinematogràfiques i melodies tradicionals i populars. Gràcies a l'actuació de Barna Brass Quintet. Es tracta d'un grup de metall que té com a objectiu difondre la música de cambra arreu de Catalunya.
L'últim concert del mes de juliol serà protagonitzat per l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, la qual oferirà una combinació de música clàssica d'importants compositors, com foren Vivaldi i Händel, i amb un característic homenatge als Beatles. Com cada dijous, el setmanari La Comarca arriba posant de relleu el que passa a la Garrotxa. Aquesta vegada ens destaca en portada les festes del Carme del proper cap de setmana, relacionant-les amb les altes temperatures amb aquest titular, cremats. A les pàgines interiors hi trobem el programa i el més destacat de les festes, concretament a la pàgina 7. A la 8 i la 9 hi veiem resums culturals de l'èxit de l'Aplec de la Sardana i del Sant Roc de Colors. I encara en l'àmbit cultural trobem la presentació de les nits musicals de Santa Pau en la pàgina 19. En esports, una àmplia anàlisi de les darreres temporades de la Unió Esportiva Olot amb la transició de segona B a tercera, just el dia en què l'equip de Ramon Maria Calderé ha començat la pretemporada. És moment ara de donar un cop d'ull a la situació meteorològica que no descarta ruixats de caràcter feble a qualsevol punt de la comarca per avui. Els núvols seran presents fins al final del dia i l'ambient serà agradable amb temperatures més baixes del que és normal pel mes de juliol. Demà es preveu que els termòmetres pugin considerablement, ja que la massa d'aire fred en alçada i la nuvolositat dels darrers dies desapareixeran, fent que el dia sigui més xafogós. Tots els detalls de la previsió els explica en uns minuts el nostre home del temps, Roger Soler. Això serà després de recordar els titulars més destacats de l'edició. L'atenció a l'oficina de turisme d'Olot ha augmentat un 9% durant els primers 6 mesos de l'any. Durant aquest primer semestre s'han fet 700 atencions més que en el mateix període de l'any anterior. Associacions i veïns, juntament amb el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, treballen plegats per tirar endavant les festes del barri de Sant Miquel d'Olot. La dissolució de la penya Embalats ha deixat aquesta festa sense organització i ara es busquen propostes i entitats que vulguin col·laborar-hi. Les Dansa 2016 posa èmfasi en la creació en el món de la dansa d'arrel tradicional amb dos itineraris, un per descobrir la companyia basca Cucai Dansa i l'altre vinculat al mestratge del pedagog i ballarí Joan Serra. Botswana, Bangladesh, Moldàvia, Mauritània i Colòmbia són els països que es visitaran enguany amb el Festival Internacional de Música i Dansa de les Preses, que es podrà gaudir àmpliament per Olot Televisió i la xarxa. La plaça de Braus acollia ahir l'espectacle Cabaret Elegant dins el marc del Circ a les Places. El show de la companyia Elegants va comptar amb malabarismes, equilibrismes i moltes més disciplines barrejades en una funció que va conquistar una vegada més a les centenars de persones que no s'ho van voler perdre, sobretot en família, i que van quedar amb la boca oberta amb alguns dels trucs. Això és tot per avui. Recordin que a les xarxes socials d'Olot Televisió, així com també a la pàgina web de la cadena, poden recuperar totes les informacions que els hem fet arribar avui i també poden dirigir-s'hi per mantenir-se al dia de la darrera hora garrotxina. Adéu-siau. Imatges que ens arriben des del Triai. Fotografia captada per en Victorià Ruiz. És d'ahir, va ser una jornada variable, amb núvols menys compactes del que en un principi teníem previst, perquè ens va entrar una mica més de vent i el ventilar més doncs, va netejar més l'atmosfera. Els models no ens marcaven entrada d'aquesta tramuntana, que sí que va netejar el cel a les capes mitges i altes troposfèriques. Van quedar restes de núvols, això sí, estones força abundants. Fotografia, com dèiem, des de la carretera del Triai, o aquesta alta fotografia de la sortida de sol fantàstica des del Coll de Bracons, la Vall d'en Bas, muntanyes garrotxines, el sol que intentava sortir enmig d'aquests núvols mitjans i baixos. Fotografia que ens capta en Josep Soldevila. El més comentat per tothom és aquest descens de les temperatures pronosticat, ben previst, que ha baixat fins a valors de 22, 23, 24 graus. Ambient totalment confortable per a aquells que no us agradi la calor. I també us hem de dir, aquells que no suporteu gaire les temperatures altes, aprofiteu les pròximes 24-48 hores. Sembla que el cap de setmana tornarà a fer calor normal,
normal, però a partir de dilluns de la pròxima setmana el mercuri es tornarà a enfilar de valent per sobre dels 35 graus en alguns punts. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? Doncs que el sol, l'estabilitat i el cel serè s'imposen a la Garrotxa. Pressió en superfície de cara a aquest divendres. Observin, tenim una zona d'altes pressions de subsidència a sobre el Mediterrani Occidental i això implica que no hi hagi capacitat perquè la massa d'aire pugui condensar-se i pugui formar núvols. Tindrem això, una massa d'aire estable i, a més, poca humitat a les capes mitges. Condicions perquè el sol brilli amb força durant tota la jornada i així els hi expliquem en el mapa de símbols. Divendres assolellat i de molt bon temps a tot arreu. Si creixen alguns núvols, com dèiem, tindran molt poca força i molt poc desenvolupament vertical perquè puguin ser perceptius o perquè puguin ser notoris o perquè puguin deixar l'ambient variable. No pas. Seran núvols purament decoratius, aquells núvols que semblen pintats amb un quadre, però no són núvols, insistim, gaire significatius. Els hem simbolitzat per fer bonic, el sol brillarà a tot arreu i les temperatures mínimes cauen una mica més aquesta pròxima nit. El quedar-se al cel totalment serè i el no fer vent podrà refrescar de la massa d'aire fresca que ens ha passat a les darreres hores, doncs es podria, podríem dir, materialitzar les zones baixes, a les valls i fondalades, on de nit es pot acumular més l'aire fresc. 8 graus de mínima a la vall de Bianya, 8 graus a la vall d'en Bas, 10 a Olot, 8 a les planes d'Hostoles, 12 a Santa Pau, màximes de 28 a 30 graus. Poden pujar una mica les temperatures màximes, aniran pujant esglaonadament al llarg dels pròxims dies. Però aprofitin aquestes dues pròximes nits perquè encara seran fresques al cap de setmana i les nits de la pròxima setmana seran una mica més de mal dormir. Ja parlem de valors, potser nits tropicals, aquelles que no baixen dels 20 graus. La resta de comarques de Girona, divendres de bon temps, el sol serà el protagonista de la situació meteorològica a tot arreu, no esperem núvols baixos, no esperem mal temps, una mica de tramuntana, restes de tramuntana, poca cosa al Cap de Creus, en punts de l'Empordà, vents de direcció variable a la resta, amb brises de muntanya al Pirineu, temperatures màximes que pujaran, les mínimes seran fresques o fredes en àrees de muntanya i a les valls pirinenques i del Prepirineu. Caldrà abrigar-se una mica a primeres hores del matí, una fresca que agrairem perquè després el termòmetre s'enfilarà fins als 30 graus a molts punts, fins i tot 32, en alguns indrets de l'Empordà, del Pla de l'Estany o del Gironès. I veiem a l'abans de pronòstic que el sol i la calor es volen imposar de cara a aquest cap de setmana. No tindrem pràcticament ni un núvol. De fet, serà difícil que ens fotografiïn algun núvol de cara als pròxims dies. Sí que n'hi pot haver algun de tarda, d'evolució a causa de la mateixa calor, però són fenòmens molt imperceptibles, molt puntuals. De cara a dilluns encara vol pujar més el termòmetre. Dilluns ja les màximes fregant els 35-36 graus a Mieres, a Besalú i a Castellfollit de la Roca. El sol continuarà brillant amb força els pròxims dies. Per tant, no esperem mal temps, no esperem inestabilitat, no esperem canvis de temps significatius. Aquells que, òbviament, no els agradi la calor forta, sí que per ells serà mal temps, entre cometes, perquè torna a venir la calor forta a finals del cap de setmana i, sobretot, inicis de la setmana vinent. Veurem si té continuïtat i es podrà materialitzar en forma d'alguna onada de calor. Ho anirem seguint. De moment no sembla que hagi de ser onada de calor forta, però podria ser. Ho anirem actualitzant. Observin aquestes fotografies de núvols compactes d'abans d'ahir, es va anar tapant a la tarda, va caure alguna tempesta, alguna tronada, imatge de Manel Serra des d'Olot. La Isabel Martín estava molt contenta perquè deia 24 graus i aquests núvols al cel, ambient molt agradable, molt confortable, doncs que sàpiguen que de cara al cap de setmana tornarà a apretar una mica més la calor, sense excessos. Veurem la setmana vinent com sí que apretarà més i ja les màximes per sobre dels 35 graus que hem explicat. Paisatge bucòlic, fotografia de tranquil·litat, malgrat aquest ambient variable. Avui serà l'últim dia de núvols mig-mig, que deixen el cel mig ennuvolat aquí a Riudaura, imatge de Melcior Badosa, cada cop menys núvols, fotografia d'Olot, de la plana d'Olot, també ens capta Melcior Badosa d'un matí de dies enrere, però de cara als pròxims dies no tindrem ni aquests núvols, pràcticament res de res de res al cel. Observin la piscina de Sant Joan les Fonts per acabar aquest espai meteorològic informatiu que ens capten des del mateix Ajuntament, des del Twitter. Per tant, molt bon temps de cara aquest cap de setmana per gaudir de les activitats aquàtiques. Aquí a la comarca segur que estaran de gom a gom aquestes piscines i, òbviament, les de la resta dels municipis. Nosaltres ens acomiadem aquí, recordant, això sí, que aquesta nit serà fresca, força fresca, fins i tot freda en alguns punts com Bianya o Vall d'en Bas. Després s'anirà recuperant, òbviament, el termòmetre, però amb bastanta amplitud tèrmica de cara a les pròximes hores. Que vagi molt bé, fins demà.